Benvinguts a un nou episodi del nostre podcast L'Ordre Caòtic. Avui aquest episodi el gravem d'un espai privilegiat, el Círcul de Reus. Volem donar les gràcies a totes les persones que formeu part d'aquesta societat per col·laborar amb nosaltres. Ara sí, anem per feina. Però primer ens hem de presentar. Jo sóc el Sergi i avui estan també amb nosaltres les nostres companyes, Sabina, l'Adrià i l'Anna. Hola Hola a tots i totes. Doncs va, comencem. En l'episodi d'avui ens dirigim a les persones empresàries. Per què hauríeu d'incorporar a les vostres plantilles persones amb problemes de salut mental? Però abans d'anar al gra, posarem unes dades que considerem importants per introduir el tema. Les últimes dades que tenim de l'INE, l'Institut Nacional d'Estadística, corresponen a l'any 2022. Aquestes dades ens diuen que a Espanya, l'any 2022, hi havia 1.941.900 persones amb discapacitat en edat de treballar, la taxa de feina de les quals va ser del 27,8%. Això significa que un 72,25% no tenen feina. Són més de 1.400.000 persones. A Catalunya, segons dades de l'Institut d'Estadística de Catalunya, la taxa d'ocupació de les persones amb discapacitat va ser del 29% l'any 2022. O dit d'una altra manera, a Catalunya, un 71% de les persones amb discapacitat no tenen accés al mercat laboral. Les dades de l'any 2023 ens diuen que del total de contractes de persones amb discapacitat, un 33% dels contractes són en empresa ordinària i un 67% en empresa protegida. Això significa que la gran majoria treballen en entorn protegit. Llavors, quin és el panorama que tenim actualment? Doncs que el percentatge de persones amb discapacitat que treballen és baix i que, a més, la inserció en empresa ordinària és molt baixa. Les empreses ordinàries no inclouen a les seves plantilles persones amb problemàtica derivada de salut mental. Què és el que determina que una persona sigui vàlida per una feina? Doncs la constància, la determinació, la motivació, les capacitats que tingui la persona, l'actitud, etc. La malaltia mental no determina que tinguis aquestes competències o no. Per tant, que la persona sigui vàlida per una feina no ve determinat per si té o no una malaltia, sinó per la seva actitud i qualitats. Aquí torna a aparèixer l'estigma, com hem dit en anteriors episodis. Amb altres malalties això seria impensable. Ningú es qüestiona si una persona amb problemes de salut física és vàlida o no per treballar. Una persona ha de mostrar la seva vàlua en el dia a dia. Les capacitats laborals es demostren treballant, posant-les en pràctica en el lloc de treball. Tant les persones amb malaltia mental com les que no en tenen. Això és per tothom. Per tant, tothom es mereix una oportunitat i no podem tancar portes a determinades persones pel fet de tenir un diagnòstic de malaltia mental. Amb les dificultats d'inserció social i laboral amb què poden trobar-se les persones amb diagnòstic de trastorn mental, accedir al món laboral moltes vegades és una fita molt costosa d'assolir. Per tant, quan una persona ho aconsegueix, el treball esdevé un element de gran transcendència i significació, alhora que és l'origen d'alegries i satisfaccions. Això suposarà que la persona li posarà moltes ganes i s'implicarà més que una persona que no li hagi costat tant d'aconseguir el seu objectiu. Hem comentat que un 67% dels contractes que signen les persones amb discapacitat són en empreses protegides. Els centres especials de treball, però, es van crear com un recurs transitori, l'objectiu dels quals és un pas intermig abans d'inserir-se en l'empresa ordinària. La realitat és que la majoria de les persones que estan en un CET no fan aquest pas. I per què passa això? Doncs perquè en un centre especial de treball se senten més segures i compreses i tenen por a fer aquest pas perquè no saben si en l'empresa ordinària els ajudaran tant com en un CET. Això fa que els centres especials de treball acaben convertint-se en una mesura finalista on les persones perpetuen la seva permanència en aquests sense plantejar-se nous horitzons professionals. Per tant, un recurs que hauria de ser transitori s'ha convertit en un recurs definitiu. I això què implica? Doncs que els centres especials de treball tenen un número de places limitades i si no hi ha moviment de gent, no hi ha disponibilitat per a noves persones. Per tant, hi ha gent que no s'incorpora al món laboral perquè l'empresa ordinària és més complicat i a la protegida no hi poden accedir. Doncs el panorama està complicat per a tots nosaltres. L'ideal seria que una persona amb diagnòstic de trastorn mental comencés per una SPL, després pogués accedir al CET per agafar experiència i consolidar hàbits laborals i finalitzar en una empresa ordinària. Però a les empreses ordinàries hi ha molt de desconeixement envers la malaltia mental i, per tant, molt d'estigma.
Encara que la legislació actual planteja que les empreses ordinàries són el fi últim en el procés d'inclusió social i laboral de les persones amb discapacitat i, per tant, totes les polítiques d'ocupació han d'anar dirigides amb aquest objectiu. La realitat no és aquesta i el percentatge de persones amb discapacitat que arriba a l'empresa ordinària és molt baix. Per què les persones empresàries haurien de contractar i incloure a les seves plantilles persones amb diagnòstic de salut mental? El que tots sabem és que les empreses de més de 50 treballadors estan obligades a tenir a la seva plantilla un 2% de persones amb discapacitat amb un grau igual o superior al 33%, i això els comporta una sèrie d'incentius econòmics. Aquesta és la teoria, però en la realitat ens trobem amb que moltes empreses compleixen amb aquesta quota contractant persones amb discapacitat física. Torna a aparèixer l'estigma envers les malalties mentals del qual hem parlat en anteriors episodis. Però volem anar més enllà del benefici econòmic que pot obtenir l'empresa. A més dels avantatges legals, n'hi ha molts més. Primer, promoure la inclusió de totes les persones, donant oportunitats a persones que per raó de la seva malaltia no accedeixen al treball ordinari. Tenir una plantilla diversa que reflecteixi la societat en què vivim. Recordem que un de cada 4 persones pateix o patirà una malaltia mental al llarg de la seva vida. Per tant, no podem deixar fora de les empreses un 25% de la població. Incorporar professionals en diagnòstic de salut mental reforça la marca de l'empresa a nivell intern. Es crea un entorn obert i inclusiu que aporta un valor diferencial a la resta de les empreses. Les empreses poden lluitar activament contra l'estigma apostant per la integració sociolaboral de les persones amb discapacitat, ja que així tenen un impacte directe en la societat, servint de model per a altres empreses i per als seus treballadors, generant igualtat d'oportunitats per a totes les persones i, en concret, per a col·lectius vulnerables. Algunes persones amb problemàtica derivada de salut mental desenvolupen habilitats altament especialitzades. Això els pot fer més capaços de realitzar tasques específiques amb un alt nivell de competència. Poden, per exemple, tenir una forta capacitat per concentrar-se en detalls específics. I això fa que siguin persones particularment efectives i valuoses en certs rols professionals. A més dels avantatges que pot obtenir l'empresa, volem plasmar també una sèrie de dades que reflecteixen com està actualment la salut mental en el món laboral. Un informe fet per l'associació Obertament ens ofereix dades interessants totes de l'any 2023. A l'any 2023, Espanya va registrar un rècord històric de baixes laborals relacionades amb la salut mental. Persones prèviament no tenen un diagnòstic de salut mental. 1 de cada 5 treballadors està passant per un problema de salut mental en aquest moment. L'estigma a les empreses és una realitat. El 52% dels treballadors que ha deixat d'anar a la feina per un problema de salut mental ha amagat el motiu real de la seva absència. I el 90% de les persones que han passat per un problema de salut mental no s'han sentit capaces de parlar-ne obertament a la feina. Això què vol dir? Que la gent té por a represàlies i prefereixen ocultar el que li està passant. Ens queda molt de camí a fer. Les dades també ens diuen que només un 31% dels CAPs considera que té eines suficients per part de l'empresa per a gestionar les problemàtiques de salut mental i estigma. Això implica que les empreses estan molt lluny de poder ajudar els treballadors i treballadores. El 74% dels treballadors no han rebut cap tipus de suport per part de la seva empresa per gestionar problemàtiques de salut mental relacionades amb la feina. Fixeu-vos que especifica que la problemàtica té relació directa amb la feina. Ja no estem parlant de que la gent tingui problemes en el seu àmbit personal, sinó problemàtiques directament amb el treball. És molt important recordar que tenir una bona salut mental en el treball augmenta la motivació, la concentració i la creativitat. I per tant, en tot això, millora el rendiment. Les persones empresàries han de ser els principals interessats en que la qualitat de la vida dels seus empleats sigui bona. I això inclou una bona salut mental, no només física, ja que una bona salut mental crea un bon entorn de treball. Amb totes aquestes dades, veiem que tenim 2 realitats avui en dia. La primera és que un alt percentatge de les persones treballadores ja està patint problemes de salut mental i els hi està repercutint en la seva feina, ja que hi ha baixes laborals, desmotivació, baix rendiment, etc. I l'altra realitat és que les persones que pateixen un problema de salut mental es troben amb més dificultats per accedir al món laboral. I això per què passa? Doncs un dels motius és el baix nivell acadèmic. Moltes persones amb diagnòstic de salut mental
han tingut dificultats per completar els seus estudis. I hi ha un gran percentatge que tampoc té carnet de conduir, perquè per prescripció mèdica no poden o per baixos ingressos econòmics. Un altre factor és la poca o gens experiència laboral. El fet de tenir un nivell acadèmic dificulta l'accés a un món laboral i moltes vegades només hi ha l'accés als treballs no qualificats. També hi ha moltes persones que encara tenen experiència laboral degut a la seva malaltia, porten molt de temps sense treballar i estan desconnectats del món laboral. També el desconeixement de les malalties mentals. La gent té idees preconcebudes que creen estigma i perjudicis envers altres persones. La indiferència de la societat cap a les persones que pateixen un problema de salut mental ens sembla que és una cosa aliena a nosaltres i fins i tot els invisibilitzem. Ens mostren indiferents amb els seus reptes, dificultats i necessitats. En definitiva, aquest desconeixement i indiferència provoquen un tracte discriminatori en tot el col·lectiu, que es troba amb moltes més dificultats per inserir-se en el món laboral. Amb aquestes dues realitats, les persones empresàries no poden creure que la salut mental és una cosa aliena a elles. Han de ser conscients que és una realitat en les seves empreses i, per tant, han iniciat tant la promoció de la salut mental de la plantilla existent com la inclusió de noves persones treballadores que tinguin diagnòstic. Actualment, totes les empreses, obligades per llei, imparteixen prevenció de riscos laborals, fan utilitzar EPIs, etc. Tot això es fa per tenir cura de la part física de les persones treballadores. També s'hauria de tenir cura al mateix nivell de la salut mental, que ho fessin totes i cadascuna de les empreses sense excepció. Algunes empreses ja han començat a tenir en compte la cura de la salut mental dels seus equips, perquè s'han adonat que la salut mental és tan important com la física, i això finalment repercuteix no només en el benestar de les persones treballadores, sinó en el bon funcionament de l'empresa. Però ens queda molt camí per recórrer. Què poden fer els empresaris i empresàries? S'han de conscienciar i sensibilitzar tenint la voluntat de tenir una plantilla diversa, en la qual tinguin lloc persones amb problemes de salut mental. Alhora, han de transmetre a la resta de persones treballadores aquesta sensibilització per tal de crear un bon àmbit de treball. Aquesta consciència i sensibilització no s'han de quedar només en paraules, sinó que hi ha d'haver-hi fets. I quins poden ser aquests fets? Aquí plantegem una sèrie de propostes. La primera seria col·laborar amb entitats especialitzades i referents del territori, participant en les seves iniciatives, en campanyes de sensibilització i en els seus programes de recerca de feina. Què comportaria això? Primer, l'empresa seria una empresa més inclusiva i això reforça la marca de l'empresa, però els beneficis van més enllà de la imatge corporativa. Si es van fent accions de conscienciació i sensibilització en l'empresa, les persones treballadores, a poc, aniran adquirint aquests valors i d'aquesta manera es prepara el terreny per a futures contractacions de persones amb problemàtica derivada de salut mental. Aquesta col·laboració amb entitats també comportaria tenir un suport per quan un cop en la plantilla hi hagués persones amb diagnòstic de salut mental, tenir estratègies i coneixements per ajudar-les i que la seva inserció a l'empresa sigui satisfactòria. La segona de les nostres propostes seria rebre formació per part de professionals de la salut mental per poder donar suport i adaptar el lloc de feina en cas que sigui necessari. També creiem que seria important crear un període d'adaptació per a les persones que s'incorporessin a la seva empresa, en cas que la persona ho necessiti. Què implicaria aquest període d'adaptació? Doncs que la persona durant un temps determinat tingués el suport d'un altre treballador que li pugui ensenyar les tasques a dur a terme i que poguessin realitzar-les primerament de manera conjunta. Això donaria seguretat i confiança per a que la persona pugui realitzar la seva feina de la manera més eficient possible. Facilitar el seguiment de les visites mèdiques de les persones també seria important. Què vol dir això? L'estabilitat de la malaltia s'aconsegueix no només amb el tractament psicofarmacològic, sinó que les visites mèdiques amb els professionals de la salut mental són imprescindibles. De les persones empresàries han de ser conscients d'aquest fet i potenciar que això sigui possible i transmetre a les seves persones treballadores la tranquil·litat que pot realitzar totes les visites mèdiques pautades sense por a represàlies de cap tipus. I sobretot, el que han de fer totes les persones empresàries és tenir cura de la salut mental de tota la plantilla, independentment que existeixin diagnòstic o no. Aquí van unes quantes idees d'accions per fomentar aquesta bona salut mental per a totes les persones. Fomentant ambient de treball positiu.
Oferir flexibilitat laboral. Fomentar l'activitat física. Reconeixement de la feina ben feta. Promoure tallers sobre maneig de l'estrès, intel·ligència emocional, hàbits de comunicació, etc. Crear espais per a la desconnexió. Però, sobretot, escoltar les persones treballadores. En resum, nosaltres tenim moltes ganes de treballar i amb una mica de suport ho podrem aconseguir. Però necessitem que els empresaris i empresàries ens doneu una oportunitat, així que us animem a trencar estigmes i a que compteu amb nosaltres. També pot ser que a la teva plantilla ja hi hagi persones que estan patint problemes de salut mental i no ho sàpigues. Pensa que el teu suport seria molt important per a elles. Fins aquí el nostre 6è episodi del nostre podcast. Esperem que us hagi agradat. Ens agradaria molt que compartiu les vostres opinions amb nosaltres a les nostres xarxes. A l'Instagram ens podeu trobar com a SPL Reus. Gràcies per escoltar. Doncs Doncs Ràpid!